treball, primer de tot m'ajuda a meditar la paraula de Déu. A veure, no tant intel·lectualment com a nivell personal. Pensar en el verset que haig de dibuixar, pensar en aquell text, m'ajuda a aprofundir aquesta meditació i pregària. Per exemple, quan vaig fer aquell senyor que volia entrar al regne de Déu però anava tot carregat, no podia entrar per una porta estreta, doncs, en el fons de la meva ment tenia aquell camell que no pot passar per un forat d'una agulla. En quant a l'aspecte tècnic, abans de tenir això, anava fent els dibuixos amb el ratolí, però molt esquemàtic, molt precari. En canvi, ara jo he anat descobrint que treballar en Photoshop amb una tableta com aquesta és pintar. Aquest a mi m'admira ara com jo em vaig prendre tota aquesta feinada en 3 o 4 dies. I són coses que... Aquí, quan començava a donar-li aquesta... que no té gaire caràcter, aquí vaig començar a aprendre a fer les llums i les ombres. Jo ja fa temps que ho vaig fer. De les meves manies dèries, el que tinc és representar l'Evangeli avui. Per això poso gent d'avui. Jesús idealitzat, tal com clàssicament el coneixem, però tot el més gent d'avui, de les circumstàncies d'ara. A mi em va fer pensar molt i em va fer pregar molt quan vaig fer el dibuix d'aquella parella que estan d'esquena un de l'altre, que parlava del divorci. Jo vaig estar pensant molt en gent que jo conec a punt de separar-se o que es volen separar perquè ja no poden anar més, i això, esclar, això em tocava a mi, interiorment. Llegit així, de correguda, sembla un text molt aspre, això de que el que Déu ha unit no ho pot separar l'home, etc. Però jo vaig anar pensant en tots els matisos. Si jo no ho interioritzo, m'és molt difícil donar-li el caràcter que jo li vull donar als meus dibuixos. Quan jo vaig començar a enviar aquests dibuixos al Jaume Sidera, al Josep Vilarrúbies, que fan aquestes homilies cada setmana, els vaig enviar amb una mica de recança. Vaig pensar, no valdrà la pena, mira, t'envio aquest dibuix, si el vols aprofitar. Però després em van dient que a la gent els toca, que els agrada, que els ajuda. Cada setmana els faig fotocopiar. Sí, són tots els que tinc per posar-lo a l'església, a la porta de l'església. És l'única còpia que faig impresa. Això per mi és evangelitzar, posar a l'abast la paraula de Déu d'una manera diferent. Jo no m'imaginava que havia d'arribar aquí, a aquesta mena d'evangelització, però estic content per això. Jo vaig estar fent unes proves per al Cor de Maria de l'església nostra, i el nen que li diu alguna cosa, que volia posar la ciutat de Girona, i diu, escolta, mira, què farem amb aquesta gent? Una cosa així, però no ho vaig acabar de realitzar.
Aquí més esbossos. Seguir. Això són coses que vaig fent segons estudis de cares. Això ho vaig fer a la sagristia mentre esperava que comencés la missa.